En episodis anteriors... Hem de fer alguna cosa perquè surti de la classe i poder-nos emportar la pedra. Em pots explicar què fas? Una granada de fogueig. La pedra podria ser un element nou. Encara no. Seguirem buscant. Em sap molt greu, això del Cake. Em va enviar un missatge perquè l'anés a veure. No sabia que fos el teu pare. Els hi parlaré de la pedra. Ell no volia que ho féssim. Hem de tocar el 2 d'aquí. Recuperaré la pedra, però necessito més temps. Portarem la pedra a analitzar i farem arribar els resultats a l'hospital. Ho faré. A l'Institut de Mineria d'aquí una hora. És perfecte. Itch. Lucy! Hola. Hola. I doncs, amb qui hem quedat? Amb el doctor Alexander. Era company de feina del meu pare. Lucy, Doctor Alexander. acompanyeu-me, sisplau. L'he localitzat. Us envio la ubicació. La pedra de què em parlaves has dit que era especial, única. L'hem analitzat. El comptador Geiger detectava més de 10.000 clics per segon. Vols dir? Això seria insòlit. Fem-hi una ullada. Si no ho estigués veient, no m'ho creuria. Podria ser un nou element. És el que pensem. On carai l'heu trobat? La va trobar el Cake, després del terratrèmol, al costat de l'antiga mina. No sé ben bé Fa on. unes setmanes, d'ençà del terratrèmol, que la Green Corp ha ocupat la zona. El meu equip hi volia fer proves, però els hi han denegat l'accés. Per què la Green Corp no vol que hi facin proves? Creu que hi podria haver més pedres com aquesta? Si fos així, no em vull ni imaginar l'abast que tindria tot plegat. Aquesta simple pedra podria bastir ciutats senceres i engegar 10 reactors nuclears. És molt possible que sigui la font d'energia més potent del planeta. Podria canviar el món. Ha dit reactors nuclears. També es podria fer servir per armes nuclears, oi? Qualsevol energia prou potent pot servir com a arma. Per això el Cake no volia que ho sabés ningú. Perquè aquest poder no només podria canviar el món, el podria destruir. És importantíssim que la guardem en un lloc segur. Espereu-me. Sí, de seguida. Res a veure amb el laboratori de l'Insti.
Tenen òxid d'olmi. Ei, és un dels meus preferits. I dels meus. I costa molt trobar-lo en el seu estat pur. Ah, era una conya. Sí. Sabies que l'olmi és l'element que té la permeabilitat magnètica més elevada? Sabies que estic morta de set? Tens diners? Agafa'm alguna cosa que m'agradi. Com ara, què? Mercuri amb gas? Això et mataria. Per què triga tant el doctor Alexander? Ei, Tenim un problema. Els tios de les motos ens han seguit. Són aquí. Volen la pedra. pressa. Merda, ja l'agafo. Ja venen! Correu! A la porta! Empenyeu fort! Hola, Tòtil. La mare comença a fer preguntes. Vol saber on pares. Au, fins ara. Tinc una idea. No és el moment d'ampliar la teva col·lecció d'elements. Material de defensa. Vés a saber què necessitarem. Ei, per aquí! Nois, hi ha una sortida d'emergència allà al darrere. Anem. Afanya't! Aneu passant, jo els entretindré. Que sóc campiona de taekwondo. Si cal, fes servir això. Què és? Clorur de sodi, hidrogen i oxigen. Estàs flipant? És aigua salada, però ells no ho saben. Tranquils, he vingut a ajudar-vos. Sí? Com? Enviant Leeds a l'hospital un altre cop? Molt bé. Calma't. Sé que em vaig equivocar. Em sap molt greu, Itch. Et vaig advertir que eren perillosos. I jo tampoc vull que aquesta pedra acabi a les seves mans. Vinga, us ho explicaré tot més tard. Però hem de marxar ara mateix. No us mogueu. Això és clorur de sodi, hidrogen i oxigen. Si feu un pas més, us ho tiro. No us acosteu més. Us ho penso tirar. Tinc el cotxe aquí. Sisplau. Bona idea, Itch. Ets bona noia. No ens faràs mal. T'equivoques.
És aigua salada. Molt llesta. Estàs bé? Sí, estic bé, però us estan seguint. On heu anat? Amb el Flowerdo. Què? Ens ha ajudat a fugir. Ei, penja el telèfon. Te'l poden rastrejar. No t'imagines el que són capaços de fer. Ni a quina tecnologia tenen accés. T'he de deixar. Et truco més tard, però no parlis amb ningú. No expliquis res a ningú. Haurem d'agafar carreteres secundàries per esquivar els motoristes. Doneu-me els mòbils, així no els podran fer servir per localitzar-vos. I no n'hi ha prou d'apagar-los? Podrien detectar el senyal. Vinga, passeu-me'ls. D'on ha tret aquest cotxe? Què més vols en tan poca antelació? Ei, què? És l'única manera d'evitar que ens segueixin. Has parlat amb Leach? Encara espero que em torni la trucada. Deu estar aprenent a fer una puntada voladora. Quan doni senyals de vida, li podràs dir que m'acaba de trucar la policia, sisplau? Volen parlar amb ell. I què volen? Tenen preguntes sobre el pare de la Lucy. Es veu que Leach és un dels que el van trobar agonitzant. Aquest noi té un imant pels merders. No sé qui eren. I vostè? En vista del potencial de la pedra, podrien ser de moltes organitzacions. I què en sabem de Leach? On és ara? És important que el trobem. A ell i la pedra que tothom busca. No sé on és. Ha marxat per la sortida d'emergència i no l'he vist més. Me'n puc anar? No vull fer patir la mare. És clar. Però si parles amb Leach, que em faci un truc. Has trucat a Leach. Deixa'm un missatge. On ens porta? Ha dit que ens ho explicaria tot. Anem cap a Perth. Un amic meu hi té un laboratori. Podrem fer proves més específiques a la pedra i descobrir el seu verdader potencial. És de confiança, el seu amic? Fa anys que conec el professor Isaacs. Anàvem junts a la universitat. Em penso que t'equivoques d'habitació. Sóc la Jack, la cosina de Leach. Està bé? Sí, molt bé, malgrat tu. Aquella pedra és un mal de cap, l'hauries d'haver avisat. Podries no ser tan agressiva, sisplau? Pensa que sóc un home malalt. Mira, no sabia que la pedra fos tòxica. T'ho juro. Li vaig fer unes proves. Deu ser així com em vaig intoxicar. Va trigar una mica a fer-me efecte, però quan me'n vaig adonar vaig intentar recuperar-la. Entesos. Sisplau, digue'm que encara la té o que és en un lloc segur. La té Leach, s'ha escapat. Que bé. I on és ara? On? Sisplau, ho he de saber. No m'ha dit on, però és amb el professor Flowerdo. Què? No. Oh, és un dels que es volen quedar a la pedra. Dispensi, s'ha acabat l'horari de visites. Necessito 5 I ell minuts. necessita descansar. Torni més tard. Jack, has d'avisar Leach. La puc ajudar? Vull parlar 5 minuts amb ell. Em sap greu. Cal respectar l'horari de visites. Ha de descansar. Vostè sap quants diners dona la meva empresa, aquest hospital? Hitch, truca'm i allunya't del Flowerdo de seguida. Endavant, digues. Sí, aviat et confirmaré les xifres que et vaig passar.
Què me'n dius de les condicions del meu correu? És la teva millor oferta? Que no has entès que és una pedra extraordinària? No en trobaràs cap d'igual. Saps què? Truca'm quan vulguis parlar de negocis. La vol vendre? Sí, la vendré. I seré un home extraordinàriament ric. Si pensàveu escapar-vos, deixa-ho córrer. A part que és perillós saltar d'un vehicle en marxa, la porta no es pot obrir des de dins. Què en farà de nosaltres? Doncs depèn. Si us quedeu aquí quietets, tot anirà bé. Si no... Això és el que et deia, però no m'escoltaves. Sí que t'escoltava, però no t'has explicat bé. No em diguis amb collonetes. Ei, Jack! Què passa? El Flower va atacar el teu cosí, no? T'interessa? No, però per fi li han donat una lliçó. Per què no passes d'ell? Potser ho faria si ell no perdés el cul per la meva nòvia. Tens por que a ella li agradi? Digue-li que millor que vigili. I si no? Ho sabia. Esperem que estigui bé. Ei, ha tornat, Leach? No, i no m'agafa el telèfon. D'acord, gràcies. Un moment. M'has d'explicar què passa. La Polly vol parlar amb ell i la mare està nerviosa. És... Jack, està bé? L'última vegada que hi he parlat, sí. Saps la pedra que tenia? Sí. És un element nou que podria aturar el canvi climàtic o ser utilitzat com a arma de destrucció massiva. És tan potent que hi ha una pila de gent que la busca. Leach intenta protegir-la. L'he ajudat a escapar-se. Però s'ha escapat amb el Flower. Estàs de broma? Diu que l'ha ajudat, però he anat a l'hospital i el Cake m'ha dit que el Flower hi està ficat. Ficat en què? No t'ho sabria dir. Està relacionat amb la pedra. El Flower treballava per la Green Corp. Potser hi té alguna cosa a veure. Molt bé. És hora d'investigar. Com la pot vendre? És el descobriment més important de la història. I per això aquesta pedra val tants milions. Em vas fer un favor robant-me-la, Loft. Si l'hagués entregat a la Green Corp, només m'haurien tornat al meu antic lloc de treball. Però ara la podré vendre al millor postor. Si la fes servir per crear energia neta, també hi guanyaria diners. No és només pels diners. També exigeixo un laboratori de primer nivell, on jo encapçalaria la investigació de l'element 126. Què més pot desitjar un científic? Fet i fet? No és per això que et vas colar a l'institut per recuperar-la? Ens assemblem molt més del que et penses. Mira, tinc un article de quan la Green Corp va despatxar el Flower. Nathaniel Flower, científic de la Green Corp, ha estat absolt de tots els càrrecs relacionats amb el vessament de petroli a Malàisia. En van parlar a les notícies. Va ser molt sonat i va morir gent. I la Green Corp hi estava al darrere. Jo em pensava que feien coses bones. Patrocinen el programa de música i les jornades mediambientals. Potser només intenten corregir el seu error. Espera, aquesta dona l'he vist avui al laboratori. Treballa per la Green Corp. I la Roshana Wing era a l'hospital. Segur que volia veure el Cake. També busquen la pedra. Com que no ens han deixat parlar amb el Cake, no podem confirmar que trobés la pedra al nostre jaciment. Segons les nostres lectures, és possible. Però has estat incapaç de trobar-ne més com aquesta. Doncs continuarem buscant. I si en trobem més, n'estudiarem el potencial energètic. Ens interessa més el seu potencial militar. La vol fer servir com a arma? I tens algun inconvenient? No, senyor. És que no era conscient de fins on volia arribar. Perfecte.
Ens és igual com ho facis, però porta'ns la pedra. Sí, senyor. Geweldig. Maar ik moet eerst de geld hebben. Dan kan ik de steen naar jullie sturen. Ja. Aire comprimit. Algú té pastilles de menta? Què feu aquí darrere? No res. Prenem un refresc.